Doncs avui vinc amb el que és el meu personatge favorit de les novel·les de Jane Austen. Val, el segon preferit. Us vull presentar el Henry Tinley i parlarem de l'abadia de Northanger. Comencem! Jane Austen, que va néixer el 1775 i va morir el 1817, ens va deixar 6 novel·les. Seny i sentiment, Orgull i prejudici, Mansfield Park, Emma, Persuasió i la que és la protagonista de la ressenya d'avui, que és Northanger Abbey. A més, va escriure una novel·la curta, que és Lady Susan, i dues novel·les que van quedar incompletes, que són els Watson i a Sandition. Crec que no seré l'única que us dirà que aquesta novel·la està molt infravalorada, o se'n parla molt poc, o les dues coses. Sembla ser que entre que l'editor la va comprar sense ser gaire conscient que l'autora ja tenia altres obres publicades i que la van publicar, la van retocar o se la van tornar a mirar. Bé, no ho podrem saber mai del cert. Però el que sí que és veritat és que un cop llegida veus que aquesta novel·la té tots els elements que es van repetint en les novel·les que són posteriors a l'escriptura d'aquesta. La ironia, el sarcasme, la manera de veure la societat i el paper de la dona dintre d'aquesta societat de la regència. I jo afegiria a més en aquest cas que és una novel·la obertament còmica a estones. De què va l'abadia de Northanger? Doncs tenim que el matrimoni Allen convida a la Catherine Morland, que és una de les filles de la família Morland, que són uns veïns seus, a passar una temporada amb ells a la ciutat de Bath. Bath, en aquesta època, era una ciutat on hi havia molta vida social, on hi havia molts balls i on hi havia molt jovent buscant trobar un bon casament. Un cop a Bath, la Catherine trobarà inesperadament a un dels seus germans, el James, i també farà amistat amb dos germans, que són els Thorpe, l'Isabella i el John. Uns germans que de seguida comprovarem que són bastant manipuladors i bastant mala gent. De fet, crec que puc dir que la Isabella Thorpe ha entrat en el top 3 de personatges que pitjor em cauen de tota la història de tots els personatges que he llegit a tots els llibres. Em va agradar molt perquè està molt ben feta, però em va caure fatal. En un dels balls, de fet, en el primer ball al que la Catherine assisteix, també coneixerà els Tilney. Els Tilney són dos germans, el Henry i l'Eleanor, que són fills d'un militar retirat que té molts i molts i molts i molts diners. A partir d'aquí, els Thorpe tindran una mica de fred de peus al veure que una família tan distingida com els Tilney doncs fan amistat amb la Catherine. La segona part de la novel·la ens trasllada seguint la Catherine, que és convidada per la família Tilney a passar una temporada a la casa familiar, que és l'abadia de Northanger. L'amor que té la Catherine per les novel·les de terror gòtiques li jugarà alguna mala passada i on tota la situació doncs s'acabarà de liar, fent-se tot molt i molt complicat. Què m'ha semblat l'abadia de Northanger? He de dir que m'ha agradat moltíssim, molt, molt. Com us deia, com és una novel·la de la que se'n parla tan poc, és una novel·la publicada pòstumament, és una novel·la que no és gaire gruixuda, tot plegat, vull dir, sí que esperava que m'agradés, però no que em posés en aquest estat de fan total, no? Potser és que com anava amb les expectatives bastant justetes, doncs al final ha acabat sent un èxit. Una de les coses que ja em va començar a agradar des del principi és que podem veure trets autobiogràfics de l'autora en la història de l'abadia de Northanger. Per exemple, quan us deia que la Catherine en el primer ball doncs coneix el Henry Tinley i després a la seva germana l'Eleanor, aquí hi ha un passatge on Jane Austen ens descriu com la Catherine i la senyora Allen intenten arribar, creuar el saló on s'està ballant i intenten arribar al centre per veure si troben algú conegut. I la descripció és, no pot ser més angoixant, no? De gent que les massega, que les empeny, que no poden avançar.
la calor... Em fa gràcia perquè hem sabut que la Jane Austen, quan el seu pare es va retirar a Bath. I ella va estar vivint una temporada a Bath. I sempre havia dit que ella preferia doncs, molt més la vida al camp que la vida a la ciutat. De fet, en el recull de cartes entre la Jane Austen i la seva germana, n'hi ha algunes on ella parla amb molta ironia i molt sentit de l'humor, no? d'aquesta obligació de socialitzar, no? I parla doncs, d'aquests horribles balls amb tanta gent, haver de somriure, haver d'estar per tothom i haver de fer bona cara. Sí que trobo que potser al final de la novel·la és una mica pim-pam-pum i que ens ho haguéssim pogut currar més. De fet, m'encaixa bastant amb que sigui una primera novel·la on doncs, potser com a autora Jane Austen encara no sabia què era capaç de fer ella mateixa. Així que sí que és cert que potser podria haver tingut un final més currat, però t'ho compro igual. Bé, així que, com us deia, d'entrada ja n'he tret un personatge favorit mil, que és el Henry Tilly. Aquesta fotografia que us poso aquí és la de l'actor que interpreta el Henry Tilly a una adaptació cinematogràfica de l'any 2007. És una pel·lícula que jo he estat mirant a quina plataforma es podia trobar i tan sols l'he trobada penjada sencera, íntegra, subtitulada al castellà a YouTube, que és la que jo he vist. L'adaptació cinematogràfica a mi no m'agrada. Però sí que he decidit posar-vos la foto d'aquest actor perquè, no sé com us diu, us el deixaré per aquí el nom, investigaré per veure com es diu aquest senyor. Però en l'adaptació cinematogràfica ell és exactament de la mateixa manera que jo me l'havia imaginat llegint-me la novel·la. No és un personatge que surti molt, ni del que en sapiguem moltes coses. Però és que té diàlegs d'aquest Henry Tilly que a mi m'han fet riure, riure de debò. El capítol 14, concretament, té diàlegs molt bons del Henry. És un personatge, és una persona, un home, és un home molt educat, educadíssim. A veure, que tots ho són, en aquesta època i en aquestes novel·les tots són com molt educats i ja ho esperes que sigui així, però és que el Henry potser encara ho és més. És un home culte, és un home sarcàstic i té un sentit de l'humor que a mi m'encanta. És el típic gendre perfecte, el que està pendent de tot, el que no se li escapa una, el que recorda absolutament tot el que li dius i que enamora d'entrada totes les mares. De fet, a la primera senyora que enamora en aquesta novel·la és a la senyora Allan, perquè ell és un senyor que ajuda la seva germana a triar les teles amb les que confeccionar els seus vestits i no hi ha res que li agradi més a la senyora Allan que comprar teles pels vestits. I aquesta trobada entre la senyora Allan i el Henry, la veritat és que també és molt divertida. Ja us ho deia, és un gendre ideal i perfecte. Però amb aquest punt de sentit de l'humor, amb aquest punt àcid, que se'n riu també en ocasions, se'n riu de la Catherine. Al final ell li porta, he calculat, uns 10 anys. La Catherine en té tot just 17, així que ell ha vist més món que no pas la Catherine i hi ha escenes on ell se'n riu obertament d'ella, però sense faltar-li el respecte. I la veritat és que de seguida s'estableix entre ells dos una relació que és molt divertida de llegir. Per contra, la Catherine, d'entrada, em va semblar una mica pava. Però sí que és cert que quan assimiles que és que estàs parlant d'una nena de 17 anys, que li falta molt de món per veure, també l'entens una mica més. Acaba fent una evolució que m'agrada força. Al principi la veus que es deixa portar una mica per la situació, està una mica encegada, no? Perquè és la primera vegada que està lluny de casa, i està una mica doncs, encegada per tot, per la ciutat, per Bath, per les amistats que està fent. Però trobo que a poc doncs, ella va marcant el seu camí, decideix què és el que vol i què és el que no vol fer
I trobo que s'acaba convertint en un personatge que m'agrada molt. Al final, la novel·la no deixa de ser, en part, el viatge cap a la vida adulta de la Catherine amb aquesta estada a Bath allunyada de la seva família. I també dels primers pals que s'emporta la Catherine, que ella és de tarannà confiat, ella confia en totes les persones, es pensa que totes les persones van de bona fe. I posa la seva confiança doncs, en la gent equivocada. I crec que això doncs, també és part d'aquest aprenentatge que la Catherine fa durant tota la novel·la. I com us deia, també el personatge de la Isabella Thorpe està molt ben construït. És un personatge que, bromes a part, m'ha agradat molt la manera com està construïda, perquè no cau en la paròdia, no és una dolenta dolentíssima, i trobo que també doncs, li veus aquestes febleses que te la fan doncs, més humana. I tot i que m'ha caigut fatal, és un personatge que m'agrada molt com està construït. Però el que més m'ha agradat, a part del Henry Tilly, és que és una novel·la que és molt lleugera, que té molt de sentit de l'humor, és una novel·la per riure en moltes escenes, i si no rius, somrius, no? És una novel·la lleugera, que no té pretensions, i que tot i així té substància. Parla també d'aquest paper, no?, del que dèiem abans, aquesta crítica que Jane Austen intenta sempre deixar palès en els seus llibres, d'aquest paper de la dona, d'haver de sofrir tios inaguantables parlant-te del que et passa sense saber, sense que t'hagin preguntat què et passa, i a més donant-te una solució perquè solucionis aquest problema que segons ells tu tens, no? I tot això fer-ho en un ambient amb molta gent vigilant que no facis res que no sigui adequat, i tenint també en compte la importància que tenia l'opinió o la visió que els altres poguessin tenir de tu a partir de veure't 10 minuts passejant pel carrer amb algú. La importància que això podia tenir al final en la teva vida i en les possibilitats que tinguessis doncs, de fer un bon casament o de trobar una persona adequada per tu. De l'estructura de l'abadia de Northanger també m'ha sorprès una cosa que jo no havia vist en la resta de novel·les de la Jane Austen que he llegit fins al moment, i és que la Jane Austen et fa com una mena de mini spoilers molt lleugers sobre què passarà més endavant. No? En alguna frase doncs, et deixa anar coses tipus allò va ser un error i ja ho veuria més endavant quan la seva situació va canviar molt, no? Vull dir, no t'explica específicament què passarà, però sí que tu pots encetar, per exemple, un capítol sabent que van mal dades. També en aquest sentit, Jane Austen deixa palesa la seva opinió sobre les actituds o les accions dels seus personatges, que és una cosa que tampoc he vist jo en altres novel·les. Tot i ser la primera novel·la que va escriure Jane Austen, o de les primeres, jo crec que és fàcilment reconeixible l'estil. Més enllà de perquè l'època és molt significativa, crec que l'estil, la manera de presentar-te els personatges i aquest tipus de personatge principal, no? Aquesta heroïna que des del principi la Jane Austen et presenta com era una noia que ningú hagués dit mai que pogués arribar a ser una heroïna, fa fàcilment reconeixible aquesta novel·la com una de les novel·les de Jane Austen. Que penso que és una molt bona novel·la per començar amb Jane Austen si no has llegit Jane Austen, no? És una novel·la que es llegeix molt fàcil, que entra molt bé, com us deia, que és divertida, moltes estones és divertida i aleshores fa doncs, que sigui una lectura molt amena. I us dic de debò que no la recomano menys que Orgull i Prejudici, així que per començar-se o per iniciar-se amb la Jane Austen, amb l'autora, doncs trobo que és una molt bona novel·la que ja et deixa veure l'austenisme en tota la seva esplendor, i que també té el Henry Tilly, que escolta, sempre li dona un punt. Com us deia, tenim una adaptació al cinema que és de l'any 2007. Jo l'he vista, la vaig començar a veure, la vaig deixar perquè de seguida vaig notar que retallaven coses. I penso que no és una història tan llarga com perquè necessiti que entris sense pietat amb la tisora. Crec que en els primers, no us enganyo, potser en els primers 20 minuts ja ens havíem menjat coses que potser doncs, no calia. Però que sapigueu que de ser-hi hi és. Que si us ve de gust, doncs hi ha el Henry Tilly. Total,
una molt bona lectura, m'ha agradat molt. A més, jo la vaig trobar en aquesta edició d'Alba Minus, que m'agraden molt aquestes edicions, i la vaig trobar, està perfecta. Té algunes anotacions del propietari previ i algun subratllat en llapis, però estava impecable i la vaig trobar de segona mà. Així que llegir amb aquestes edicions d'Alba sempre és un gust, perquè estan super ben traduïdes i són molt gustoses. Així que ha sigut una lectura de 10, que a més us recomano moltíssim per tots aquells que us agradi l'univers de Jane Austen. Fins aquí la ressenya que us volia aportar avui de l'Abadia de Northanger. N'estic preparant una altra perquè de debò que no sabeu aquest mes d'abril el que m'està donant. Estic fent lectures molt bones i m'he atrevit a començar amb un autor clàssic, classiquíssim, que encara no havia tocat, i en breu espero poder-vos portar la ressenya. M'agradarà saber quina és la vostra obra de Jane Austen preferida i quin és el vostre personatge preferit. Jo us diria que la meva preferida segueix sent Orgull i Prejudici, que fins ara el meu personatge favorit era el senyor Darcy, però he de dir que el Henry Tilly li ha robat bastant la posició. Deixeu-me per aquí sota què en penseu de tots els protagonistes de les novel·les de Jane Austen i ho discutim. Si tot va bé, ens veiem la setmana que ve. Adéu!